Jo de moment m'ho estic passant pipa, sempre us felicito. Jo crec que avui també la Clara destacava una pregunta que està sortint i que segurament tots estem molt d'acord en que és imprescindible fer-nos-la, i està molt bé que ens la fem, que és com intentar redistribuir millor la riquesa. Jo us asseguro que no tinc cap resposta en aquesta pregunta, però en tot cas crec que és molt necessari que entre tots ens la plantegem. També crec que els latifundis del segle XXI, que són aquestes Amazons i Googles, etc., s'està d'alguna manera matant els minifundis que són els creadors. Val? Tots nosaltres d'alguna manera produïm cultura i hi ha alguna sèrie de gent que intenta i vol viure d'això. I segurament molts de nosaltres estem preocupats per doncs, que aquest tipus de minifundis no, del segle XXI, en l'àmbit de la cultura, que són els creadors, puguin seguir vivint d'allò que fan. I quan avui es parlava de les dues mirades, no, creació comunitària, polítiques culturals, jo és una petita aportació molt mínima i molt prudent, que és intento treballar amb una possible nova mirada, no és nova, però com a mínim una aportació petita, a intentar que l'artista tingui més independència. És a dir, si l'artista diversifica les seves fonts d'ingressos i pot trobar d'altres àmbits on d'alguna manera guanyar-se la vida, això li pot aportar més independència per fer allò que vol fer. I jo estic intentant descobrir d'alguna manera i apostar per com l'artista pot viure i pot fer el seu art en l'àmbit del món de l'empresa i d'alguna manera com pot també ajudar l'empresa a ser un espai més humà, generar més innovació, val? I que aquest espai de convivència, que passem moltes hores a la vida, que és l'empresa, que cada vegada més aposti i interactuï amb el món de l'art i de la cultura. Bueno, un tema més a plantejar en aquest món entorn de mirades, doncs aquesta mirada també, que és una possible sortida, val? Per tenir això, més independència en aquest món precaritzat en què estem avui dia, val? En l'àmbit de la cultura. Si tocava ara. La